Ona i gaudirem d'una baixa ple de música, ball i rom. A Cala Ratllada, per les festes del Carme, tenen una tradició de fa molt d'anys. És la patrona del poble, diguem, i és la patrona pues, del mariner, de la gent que va a la mar. I aquí, com un poble pescador, pues, sempre ha estat la patrona de sempre. Aquí pues, se comença el dia del Carme, pues, se comença quan surt la verge de l'iglesi, tota enremallada i això, que la du bé cap en el moll, i en el moll se fa una missa damunt del moll, això de fa uns anys, antes no se feia a l'iglesi, llavors davallaven la verge aquí per sortir la processó marítima i això, però bueno, ara se'n fa aquí en el moll. Bueno, mi madre falleció, se llama María del Carmen también. Ella era la que adornaba todos los años el barco. Y como los demás pues no salen, no queremos dejarla en tierra. Mi hermana dijo que no le gustaría que se quedara en tierra la Virgen y seguimos haciéndolo. Simplemente la preocupación de que los seguros, responsabilidad que hay mucha gente a bordo, la maniobra no es igual cuando vas cargado que descargado. Son muchos detalles que tienes una preocupación que hoy mismo va a ser el primer año que salgo sin mi padre, aunque mande 6 años. Hoy me ha dejado, no quiere bajar por sentimientos o lo que sea y ya veremos cómo va. El ron cremat és la beguda tradicional que se serveix quan se solen fer les havaneres i ja fa uns quants anys que ho fem i és, en concret aquest ron cremat pues és una diferència del bar Cana Pastori. Hem preparat 36 litres de ron cremat que un cop ha cremat n'hauran quedat ventura uns 30 litres. Ah, crema per al bar, va. Lleva la paperrusca. Es va, això. Molts sobrinos del capità... Boníssim. Molts sobrinos del capità gran. Que l'any que ve sigui igual. I molt d'anys. Però també és molt divertit les coses que fan perquè la ratllada. També altres festes més divertides per aquí. El boti-boti ja han anat bé i també hi ha molt de gent que ho compra per tots els puestos i en aquest bar d'aquí el compren molt i volen molt. Nosaltres som els homes de la Coral Salsinà que cada any participam a les havaneres del Carme. En seam, clar que en seam, i molt, però també hi posem un pot de la nostra part el dia que sortim, coses que no els hem ensenyades, però surten o no surten. Procuram fer festa, procuram complir amb les festes del Carme, que al final cap són les nostres, i aquí som per nosaltres disfrutar una estona, i si de pas ben contenta la gent que mos escolta, doncs pues mira, mos anem encantats de la vida. I amb la calor que fa aquests dies, que millor que fer activitats dins l'aigua. Tornem a la Laura, que és a la piscina municipal de Vilafranca.